La Salsa Sense Fils de la Universitat de València es diu Eduroam. Per a connectar-te, has de posar el teu usuari de correu seguit de l'arroba alumni.uv.es i la contrasenya del mateix correu. Si tens problemes de connexió a Eduroam en el teu mòbil, portàtil o qualsevol altre dispositiu, dilluns, dimecres i dijous de 12:30 a 14:30 i de 4 a 6 de la vesprada, pots encontrar un informàtic a la sala 02 de la planta baixa de la biblioteca per ajudar-te.